Quan has de fer una anàlisi forense, el que fas és començar pensant què ha pogut fer aquest usuari maliciós, per què ha volgut entrar en aquest servidor, què és el que li interessava, si el que volia només accedir per incorporar dades i que altres persones accedeixin a informació, si el que volien fer era un robatori de dades que hi haguessin al servidor. Llavors el que has de fer és una mica de detectiu, posar imaginació i buscar informació, pistes que t'ajudin al final a saber quina ha sigut l'escena del crim. El nom d'informàtica forense ve amb el símil de medicina, perquè veritablement el que fas és obrir un ordinador i treure la informació d'aquest disc dur. L'ordinador, totes les dades que tu vols al teu ordinador anirà a la memòria i al disc dur. Per tant, el que fas és aquest símil d'obrir, igual que en forense de medicina, obres a una persona per veure què ha passat, les causes de la mort, doncs el símil seria que obres aquest ordinador per veure la causa de què ha mort, de què ha sigut aquest atac, de per què t'han entrat al teu ordinador per accedir-hi a les teves dades. Per una banda està la informàtica forense, més a nivell d'empresa, per exemple, que hi hagi problemes de robatoris de dades, d'accessos il·legals, i llavors es demana que es faci una anàlisi forense, o si no, per problemes de legalitat, com pot ser la pornografia infantil, com pot ser problemes de drogues o qualsevol tipus de prova de qualsevol delicte que quedi en un ordinador, llavors són els cossos nacionals que demanen fer una anàlisi forense d'aquests equips del presumpte delinqüent.